La troballa fortuïta d'unes restes arqueològiques a Llívia, a la zona anomenada Cal Barrier, ha permès iniciar una intervenció arqueològica en extensió. Estem excavant aquí a Llívia, a Cal Barrier, exactament, i estem documentant un seguit d'estructures que formaria part de lo que és la part rústica d'una vila romana. De moment s'han localitzat 3 habitacions. A la banda oest de la vila hi hauria també el que és les restes d'un signinum, que podria ser un dels... Actualment es treballa obrint noves parts del jaciment per tal de descobrir noves estructures. Ara, els objectius principals són acabar de delimitar les estructures muràries que formen part de la vila i poder diferenciar les fases cronològiques que han afectat aquest jaciment. Ojo lo que dius, que això queda gravat, eh?